i dosos. Aquí, Formant-se ja també l'agulla. Dosos col·locats. A Puigcerdà entrant ja. La Puigcerdà ja col·locada. Ensenyat a punt de pilar. Ara sí. Aneu a deixar buscar l'agulla aquesta. A Puigcerdà ja entrant en el pilar. Vinga, surten dosos, no toquem el pilar, salta. Surten dosos. Perfecte, bé. A poc a poc. Ben treballat, Andrea, perfecte, bé. JC, bé, va. Vinga, el pilar ja queda sol. Pilar coronat també. Dosos fora. Vinga, salta. Què està passant, tio? Doncs sí, també. Pilar carregat, definitivament. Es pot aplaudir, no passa res, no tenen por els aplaudiments. S'agraeixen. L'esforç s'ho val. Què passa?